L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha recuperat la sínia de la família Miralles, coneguda com la sínia del Bullit, com a element decoratiu. Està ubicada al carrer Ramon Berenguer IV, a la cantonada amb la via Augusta de l'Hospitalet, davant de l'Skatepark. L'Ajuntament ha intentat ubicar-la a prop del seu lloc original i que a la vegada fos vistosa per als veïns. Així, la distància fins al lloc original no és superior als 40 metres. La sínia del Bullit i la que hi havia una mica més amunt, on és actualment la urbanització i Frensa, la sínia del Miralles, eren les més conegudes del poble. Les sínies són uns elements documentats des del 1054, introduïts pels àrabs, que servien per extreure l'aigua d'un pou per utilitzar-la per regar els conreus. Eren accionades per la força animal. Normalment era un roquet que a base de donar tombs movia la roda amb engranatges que, dotada amb uns cadups, extreia l'aigua del fons del pou i la portava a la superfície on feia cap o bé a una bassa per emmagatzemar-la o bé a una espècie de canal per abeurar els animals. La del Bullit era pas obligat pel bestiar del poble i el passavolant era un punt estratègic per abeurar els animals. Les tasques de recuperació han estat efectuades pel personal de la Regidoria d'Obres i Serveis de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.